El passat 12 de febrer va tenir lloc a Mataró la primera sessió de treball de Barcelona Maresme Business Club. El BMBC neix amb l'objectiu de permetre que el Maresme, una comarca amb un posicionament estratègic al costat del node mundial de negocis que representa Barcelona, desenvolupi amb èxit tot el seu potencial d'activitat econòmica. Millorar el potencial de generació de negocis del Maresme és un repte amb una enorme transcendència social. Els representants del club han pogut comprovar com existeix un clima en la societat que permet creure en una reactivació de l'economia, si es creen les condicions necessàries per afavorir-ho.